Escoltes Ona Mediterrani, des de la 88.8 de la freqüència modulada. Moixa Mental presenta Les Indòmites. Una hora de ràdio eclèptica per gent de ment elèctrica. Les 8 del matí. L'apèndix electrònic ens reclama. Fa massa hores que hem ajornat la nostra dependència. Llum i missatges són d'atenció, el moviment de les mans l'alimenta. Velocitat, fam, ordre, necessitat. Llistes que es senten abandonades. Aprendre i consultar l'oracle. Més, insuficiència. Més. La imatge d'un ésser humà esquarterat a través de la pantalla. Normalitat. Escric soledat i ànsia. No sé qui em contesta. Soc una persona del meu temps. Hi ha algú a l'altre costat? Si és així, abraça la persona que tens al davant, sense esperar res a canvi. I think I'm paranoid and
Avui és 8 d'abril del 2024. Break me, where you need me. Dia Internacional de fer fires mallorcines. Un beset i una punyà. Dia Internacional del poble romaní, del Feng Shui, que, és a dir, canvia el sofà de puesto i trobaràs feina, ioga infantil i els concursos de bellesa. What? Si canvies la de puesto, el que trobaràs són monedes i calcetins. I pistatxos. També. Per què hi ha pistatxos dins el sofà? Perquè te'ls han menjat. Què és això? Això són les indòmites. Nosaltres som moixes mentals que es diuen... Mistes per en què? En roc negre, avui venc desquiciat de la vida. Darrere el Forcefield tenim... No, perdoneu. Darrere el camp de força hi ha en Maria Forcefield Oliver, que té micro. ¡Estoy como loca! ¡Dejadme salir! En Joan Cibership, interpretat per Naman Nolem, interpretat per Ciberespacio, no sabemos si és hombre o femella. I sí, que avui també és el dia de dibuixar un pardal. No, un ocell, perdó. Bé, dibuixar el que vulgueu. Dels hipopòtams nans, que el meu germà de hipotòtams, que he estat a punt de dir-ho, perquè és com una paraula molt guai, els hipotòtams. Hipotòtams nans. Hipotòtams? No, és igual, no, ja està, no funciona això. És també el dia de cercar ser el centre d'atenció. Vinga, va! Pónganse a trabajar! The Spotlight? The Spotlight! Que no m'adona, no ho sé. També és el Dia Internacional de l'Intercanvi d'Adults. No, de l'intercanvi. No, és el dia perquè els... Mentre no diguin nins... Què intercanviem? Dia internacional, no és internacional ni és res. Dia pels adults que intercanvien cartes col·leccionables. És que és molt difícil. És a dir, los barbudos aquells que trobàvem a les places intercanviant-se cartes de màgic, avui és vostre dia, nens. Quina decepció. Ja m'esperava pues, de lo mío, però no. Podem fer un dia mallorquí de l'intercanvi de lo que trobeu. De gallumbos. En prats. Usats, exacte. Hombre, clar, usats. Sí, ara l'intercanviem els davant i els darreres. Som en el dia nacional dels i les amants dels os. Fuera, fuera! Fuera, fuera! Que estoy todo solo avui. No. És que... També és el dia nacional de l'empanada. Sí. De quines d'elles? Per la conscienciació de les lluites de Cans, no sabem si a favor o com nosaltres en contra, perquè és el dia de conscienciació de les lluites de Cans. Jo crec que està mal posat aquests dies. És el dia mallorquí de fer passes tortes, aparcar cotxes d'altri i... Aquí, póngame un sitio. També és el dia mallorquí de fer petició a cervesa moixa que faci vermut. Ei. Pobres, no tenen abastament ja con lo que tienen. Suport total. Sí. Les notícies destacades... Alertau, que vengo. Les notícies destacades de la pres del dia són... El partit, òbviament, xenòfob acaba de dividir-se en dos. El partit, òbviament, xenòfob és Pocs. S'ha dividit en dos, en Pocs Real i Super Pocs. Pocs, ara Pocs Real, és el 25 partit del canvi. El 25 no, 25è Partit del Canvi. Assegura haver complit el seu mandat havent canviat el nom de l'oficina Mangarrufes a Oficina de Todo Legal. Votant de Superpocs reclamen els avantatges fiscals de patrimoni promesos i el president del partit contesta que se n'oblidin perquè patrimoni? Quin patrimoni? Si en realitat són pobres. Sorpresa davant de l'auge d'intenció de vot de Superpocs i Pocs Reals abans i després de la seva extinció. Oh, sorpresa, per què serà? I darrera notícia del dia, el president de Pocs Real, en Manuel Pardal, demana que no li facin més befa per les xarxes. Un beset i una punyà. Més notícies a la Prex.cat. Perquè els de Superpocs que valen 25 cèntims... La resposta correcta. Superpocs, no ho sé. No hi havia una revista que s'anomia Superpocs. Sí, nosaltres la compràvem sempre, tot. El Vales, a Superpocs i a... Tele indiscreta. Sí, que feien enquestes de... A ver si és tu media naranja. I te feien enquestes d'aquestes, no? Sí. No ho feien? De fet, sabeu que Pocs significa pesta bubònica, no? Pocs. Sí, no ho sabia, però ho sé.
Me quadra, No sabíeu això? tot me quadra. La carta aquella de màgic de pestilència és perquè de pestilents a la pesta i la poc a la pesta bubònica. No, mira que m'he enganxat a coses rares en aquesta vida, però les cartes de màgic no. Jo vaig tenir una època, una caixa, i després ja va ser com, hòstia, i si les fotocopiam? I un amic meu, un mes té una punyata. I si nos tocamos, en lugar de jugar cartas? No, això també. Això hagués estat més divertit. Però lo boníssim era les dibuixàvem, que puta les hem de fotocopiar. Tu fas aquí un dibuix i dius aquesta... Molt bé, això és guai. Sí, Això és contrasistema. I se va acabar el joc, perquè va ser com... I ara què feim? Què hem escoltat? Hem escoltat Garbage, evidentment. Senyor Alice, un beset i una punyà, millores des d'allà on siguis. Yeah. Diria, hem tornat als 90, perquè ha sonat I Think I'm Paranoid. Qui són Garbage? Com que vos he de dir qui són Garbage? El grup creat a Madison, Wisconsin. Avui lo petam. Hòstia, feia molt que no xerraven de Wisconsin. Després de vendre Cerebrecos i que mos escoltin allà, clar, ara estaran... Oh, per fi, a la fi, només han faltat 51 capítols perquè posem música del seu poble. Garbage se va crear al 1994 a Madison, a Wisconsin. Sí, són vells, Tito. Per anar Shelley Manson, en Butch Vig, en Duke Erickson i en Steve Marker. Un beset. Segueixen en actiu, segur? Sí? Seguro? Perquè el darrer disc és del 2021. És una cosa que passa, me sap molt de greu. Jo crec que ets edat. Però és com na Madonna. Varen tenir aquella conversa de na Madonna. Fa anys que no és rellevant. És com Michael Jackson, no sé. Bueno, Michael Jackson ja segur que no. Vull dir, està pajarito aquest. Va deixar de ser rellevant molt davant de quedar-se pardalito. No? Dic jo? Bueno, depèn. Si volies Crònica Negra, no. Sortia molt allà. Era rellevant la Crònica Negra, no? Crònica Blanc. Hem fet un acudit racista. Jo no. Hiperracista. Hipermetarracista. És tan racista que ja deixa... Bé, és igual. Que, d'acord, que podríem... Ja hauríem d'escoltar una altra cançó, jo crec. O podríem fer... Preguntes absurdes! Oh, yeah. Han de millorar les interconnexions aquestes, perquè... Som fill de ma mare, vos ho he dit, no? I se m'encén un interruptor aquí i és com, ai no, fem una altra cosa. Xerram. No, o sigui, que han de millorar les teves interconnexions neuronals. Sí, jo crec que sí. Jo crec que basta fer Fem una intervenció. Jo crec que basta un pot de desintellant i ajuntar dos cables. O una aspirina. També. Si fóssiu un ésser animat, quin seríeu? Vols dir, si fos un ésser animat. Ésser inanimat. Ah, Què he dit? Animat. Animat. Inanimat. Animat. No sé què he dit, però el que volia dir és si fossis un ésser inanimat, quin series? Però, una pregunta. Sen. Clar, jo sé de coses, però d'aquesta no. Un ésser inanimat? N'hi ha d'éssers inanimats? Sí, clar. Un arbre, un ésser inanimat. Però els arbres se mouen també, no? Què és un ésser inanimat? Algú m'ho pot explicar, per favor, de la taula? Sense vida... Clar, una cosa, si fossis una cosa. Exacte. Vale. Sí, mira si era fàcil els de dir. arbres animats estan. Si fossis jo un objecte... seria... Un objecte que no tingués vida. El Galileu. Què és el Galileu? Una muntanya. Una muntanya. D'aquí. Una muntanya mallorquina. Es una muntanya, es Sí. muy bonito esto. Está Té- en Palma de Mallorca o está Sí, fuera té de Palma? un camí així molt llarg que fa voltes totalment innecessàries per arribar a una casa de neu preciosa. Sí. Jo som. Totes aquestes voltes innecessàries sóc jo. Galileo, yo me subo cuando puedo. Vale, vamos, tense. Perdoni, senyor, qui li ha obert la porta? Per què li deixen cantar? Feia 2 dies que no compareixia, aquest. Perquè, clar, és que tenim tot en pes, sense rodar clau, i mos passa el que mos passa. Senyor Negre, vos, quin ésser no viu seríeu? Quin objecte seríeu? Jo seria una... No sé com se diu, la paraula en català no tenc clara, allò que fas per pujar la nata, o la oli. Un xotxofador. Un pujador. Com se diu? Un xotxofador. Això és el nom que li dic. Que li he donat jo. Un pujador, doncs, no? No sé què se diu. Però hi ha un xisme... Sí. En Sebastià ho sap, jo No, ho sé també. però aquesta és la versió antiga.
Clar. que feia com una una espiral. espiral. Sí, que s'obria així. Sí, això, que feia. I feia xo, xo, Sí, xo. sí, sí. Un xofador. Exacte. També m'agrada un xotxafador, m'agrada. Ja en el meu cas seria el robot Martin de Hitchhiker's Guide to the Galaxy. Però és original, no la merda aquella del remake dels 80. Però aquest era viu. Tenia consciència i estic deprimit. No, per això és... Era molt guai, No era eh? viu, era mort. Sí? Sí, Era mort. Era mort en vida. Era mort en vida, és vera, tens raó tu. Look at this door. He's happy to have a... El puto robot se volia suïcidar durant tot el llibre. I'm open! Hello! I'm closed! I'm not taking you down, am I? I would hate to take you down. No faig spoilers, cony. Si fóssiu una notícia falsa, quina seria? Ah, mira, no m'ho he quadrat després del feina. Una notícia falsa. Sí. Va, ja ho dic, jo seria d'aquella que va sortir que hi havia una senyora que s'havia anat a operar per posar-se 3 pits. I era mentida, però sortien fotos i tot, i tots els mitjans de comunicació la van posar als diaris. El Mundo Today antic, quan se feien papers, com es deia? El Mundo Today. El Mundo Today, no, però quan era revista... No ho sé. Vinatres, Mira, supos que també s'havia de dir el mateix, no? no ho sé. Jo seria la de primer contacte amb reptilians. Ok. Oh, que guai. Jo seria, me l'he apuntada perquè és molt difícil, 35 milions de mallorquins arrabassen el cable aquell i tanquen l'aeroport per fer coses seves. Au, ala, ja està fet. Lo teníamos que hacer nosotros, que hago en Déu. Una tancada de cable tens sempre va bé, eh? Tirar el cable per una altra banda, Sí. no passeu pena. Si fóssiu una categoria d'ordenació, quina seríeu? Una categoria. Hip sort. What? Hip sort? Ok. No m'has demanat una categoria d'ordenació? Doncs pues una hip sort. Me fas por. No, que algú vol saber què és, que ho cerqui. Exacte. I O si no. vos surten coses que no us agraden, pues jodeix. Jo seria Per curiosos. opistobrànquia. I Ja no existeix. ho hem de cercar? Sí, o me també l'expliques? l'heu de Ok. cercar. Jo seria la categoria coses de dones, dracs, negres i marietes. El calaix... Ja. És un calaix que entra moltes coses de totes maneres. Lo que no nos interessa. Si fóssiu un souvenir, quin seríeu? La cara de felicitat de la senyora de Mr. Esperenque. Vull ser Sí. un ciurell... Un Siri Pasqual. Un ciurell flamenca per posar damunt la tele. N'hi ha d'aquests. No, Per això encara no. Està guai. Posem-nos-n'hi, no? Damunt la tele plana. Sí. Amb dos ganxets. Jo seria aquests que posen una caragola, un cap de toro, un cap de bou i unes castanyoles i ni la caragola ni res d'aquí, que fan un recint epoxi. I li posen uns ulls d'aquests que donen voltes. I sí, i va així i s'enduen aquest record de Mallorca, que és súper d'aquí. Que mai saps si és un record o és un dilatador d'aquells super... Se pot emplear per tot. Jo seria un Jesucrist asiàtic en rebosillo i amb lletrero que podés. Made in Llorito de Mallorca. Made in Llorito és guai també, eh? No, però Made in Llorito de Mallorca. Sí. És Llorito de Mallorca com Manacà de Mallorca. Si fóssiu de dretes, franquistes o tinguéssiu un cúmul de microplàstics dins el servei, quin negoci seríeu? No val dir segells. No. Col·lecció de segells. Fracking. Oh. Fracking? Ai, quina... Oh! Ai, fa rabi. Roc negre? Jo el barber del poble, ja t'ho dic ara. Quin negoci has dit? El barber del poble? Ara mos ficam amb els gramis dels barbers. Aquest barber del poble són panades de Bueno. tota la merda, saps? A la mierda els barbers dels pobles. Jo el negoci seria reanomenació. Ai, no ho sé dir. Reanomenació i subgerència de conselleries xungues. Tu dame dinero, yo te pongo otro nombre a la consellería, subgerencia de su consellería. Tu
Tu com vols que se digui aquesta conselleria? Ai, però és guai perquè se podria fer un bucle infinit. Podries fer una conselleria que se digués reordenació de conselleries de no sé què. I aquesta conselleria també faria una altra conselleria que sigui reordenació. I així l'infinit. Com els segells, jo vos ho dic. No, és perfecte. Però la conselleria xungues. Més que aquesta, Joan. Right through my head. I ain't got the blues no more, I said. Steps on more, I said. Pick me up, saying I got my booty, I ain't. Right through my head. I ain't got the blues no more, I said. Steps on more, I said. Pick me up, saying I got my booty, I ain't. Right in my head. I ain't got the blues no more, I said. Steps on my said. Pick me up, saying I got my booty, I ain't. Right in my head. I ain't got the blues no more, I said. Steps on my said. Pick me up, saying I got my booty, I ain't. Right through my hand. I ain't got the blues no more, I said. Steps on my said. Pick me up, saying I got my booty, I ain't. Right through my hand. I ain't got the blues no more, I said. I think you find that was more like 3 minutes. I quina meravellositat és aquesta? Què ha passat aquí? Què és això? Un senyor que mos condueix per... És que mos hauria... Quan posin la càmera ho flipareu molt, perquè mos veureu ballar i no... Bé, sí, no ho sé. O flipareu de bé o flipareu de malament. Què és això? Això han estat Mint Royal, Sí. tema Blue Song, Yes. i no és que estiguessin manant, és que se suposa que el vídeo hi compta... Sou cosa. No, és un que espera que mentre estan fent un robatori. Oh. Si heu vist una pel·lícula que se diu, que no sé si l'heu vist, que se diu Baby Drive o alguna així, l'escena inicial de la pel·lícula està basada en aquest tema i en aquest videoclip. I no sé si varen fer tota la pel·lícula a partir de que fas idea d'aquest videoclip o tenien una d'això i varen emplear aquest videoclip com a... per fer un home, supos que un homenatge, no ho sé. No sé res més perquè no he cercat, perquè aquesta cançó m'ha comparegut fa 15 minuts i he dit, ostres, he de posar aquesta perquè m'agrada molt. I mos dus Satsió. Sí, vos dut la secció de sempre, que és un títol molt llarg. Tal volta va faltar un dilluns néixer! I un subtítol. El prisma de la veritat, duc avui. Avui estic sèrio, avui. El prisma de la veritat, estic sèrio! Bueno, doncs... Si miram la veritat com a concepte i amb quines perspectives Fas com a Pau. les podem... Sí, me parece veres. les podem
captar podríem tenir tres tipus de veritats, una que és objectiva, que alguna cosa que és veritat encara que t'ho creguis o no, i és que els mètodes i les ferramentes de la ciència que estan concebudes únicament per cercar i establir aquest tipus de veritats. Per exemple, un forat negre. Les ferramentes matemàtiques i físiques ens permeten dir de manera veritable que a pesar de no poder veure que hi ha un forat negre, veiem les conseqüències i la conjugació de les fórmules ens encaixen a poder dir que un forat negre. Realment no, el forat negre és una metàfora, però bueno, perquè entengueu veritats objectives, no? Veritats personals. 2. Sí, són explicacions que atesorem amb nosaltres des d'una perspectiva subjectiva i completament necessària per explicar la realitat de cada un de nosaltres, perquè si no ens tornaríem locos. El problema d'aquestes veritats és que no pots convèncer algú de la teva veritat personal sense un acte de persuasió. Perquè, clar, són coses objectives teves. O, en el seu extrem, un acte de violència. També pots fer que li fotri una pallissada a qualcú o... No és un acte d'empatia per part de l'altre? A que creure't-te. Sí. Però si no, la meva teoria és que si tu no tens una manera d'explicar, per exemple, evidentment és empàtica, però tu l'has de convèncer. Si ve un tipus i te diu Jesús o Mahoma és el salvador de la humanitat, empíricament no tens per on agafar-lo, aleshores tu t'has de creure el que te diu, però l'altre t'està persuadint que la seva idea és bona. La seva manera de veure el món. Me van aturar de veure la Sagrada Família. Sí. El senyor quiere salvar no sé què quantos. I du els auriculars i va pegar un bot i és com, però senyora, N'hi ha per aquí. tranquil·litzi. Però d'aquí són mallorquins, són com, bé, tarannà mallorquí de... Ja vendràs tu. No, el diablo va venir. No n'hi ha un que està per la plaça de... No me xerren. El diablo va venir. No, vale. Els mormons me venien a tocar els nassos fins que... Aquell que volien era tema. Sí, evidentment. Però me vaig cercar tot el que creuen i tot el que els hi posen nerviosos i me va bastar un avui no, carinyo, i va ser com, perdona? Que avui no, carinyo, un altre dia. I no sé com s'ho passen la informació, però ja no me van tocar els nassos. Vols dir que surts a qualque llista? Sí, surts en la llista dels mormons Una que diu... foto. No! No acostar-se. Ai, ai, ai! Yeah. Bueno, el tercer tipus de veritat, la veritat política, que és la que després desenvoluparem un poc més, que és la veritat, és alguna cosa que és veritat perquè es repeteix de forma constant i fins a la societat i llavors la gent s'ho acaba creient. I aquí entren els conceptes postveritat, fal·làcia, la velocitat que està sotmesa a la societat i l'estupidesa humana. Has mirat heu mirat Sí. l'entrada de la Wikipedia de la fal·làcia? Has concedit ser passiu-agressiu? Has una llista interminable de coses que dius, hòstia, tot és fal·làcia. Sí. Ara duc Sí. per definir què és la fal·làcia, una fal·làcia lògica, per exemple, és l'aplicació incorrecta d'un lògic vàlid o l'aplicació d'un principi inexistent en el raonament d'una argumentació, independentment si se basa en premisses veritables. És a dir, és una puta mentira, però que te conten com si fos vera. Però hi ha una altra, que a jo m'agrada molt la de Dominem. La de... Això, la meva camia és vermella. Ets idiota! I que se suposa que nega el que tu acabes de dir. I dius, però, perdoni? Perdoni? Pues sí, ets idiota, sí. Sí, però la camia segueix sent vermella. Clar. Bueno, tot això per arribar en el concepte de postveritat, que s'enxerra molt i fa durant molt d'anys, del 2015 a 2014. A mi me habla sencillo, que es la propiedad. I del diccionari d'Oxford, perquè aquí d'Oxford va definir, el primer diccionari que va definir aquest terme, Sí. va definir el terme postveritat per referir-se a aquelles circumstàncies en les quals els fets objectius tenen menys influència per formar l'opinió pública, és a dir, per fer una cosa vertadera que l'opinió pública s'ho agafa com a pròpia, que l'apel·lació a l'emoció o les creences personals. És a dir, que està per damunt de qualsevol tipus d'empirisme objectiu de la veritat i per damunt de qualsevol tipus d'emoció o creença personal. És simplement una persona o un mitjà que basa
Un mitjà que te repeteix constantment una cosa que fins que tu dius, això és vera. Això és la veritat. Segons la definició de diccionari d'Oxford. Clar, ho vaig cercar perquè vaig dir exactament, clar, és un concepte que de vegades tenim enviaixat, no? Què passa? Que això sempre ha existit. Sempre. El que passa que abans no hi havia el que tenim avui en dia. Els mòbils, internet, xarxes socials... La velocitat de propagació, vols dir? Clar, què passa? I aquí és quan li han hagut de donar un terme, perquè està influenciant tant la societat avui en dia que és que no hi ha res vera. És que no hi ha res vera. Però, així com dèiem, tenim internet, bla, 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 és a dir, la velocitat de propagació, també hi ha l'accessibilitat a la informació, és a dir, la contrastabilitat és més fàcil. Clar, però aquí hi ha un problema, i és que, per exemple, hi ha un problema que després volia parlar, que és se filtra una notícia que no és vera, una fake news, que abans hem parlat d'això, i no és que ho doni un diari sèrio, sinó que són 15 diaris seriosos que donen la notícia. I llavors surt una persona de qui tu te fies que també dona la notícia. Aleshores, la part de poder contrastar s'està convertint cada vegada una cosa més complexa. Perquè per arribar a saber si una cosa... A la font, o sigui, la font real, diguem, la realitat. Però aquí no entra també lo de les ganes que tu tens de creure't tot. O sigui, ve a reforçar algo de el que has dit de les teves pròpies creences. Tu tens unes creences, no? I si arriba a oïdes teves una notícia falsa que reafirma aquestes creences teves, te la creus. Sempre. I és igual que tinguis accés a tota la informació que sigui, que la pots rebatre, que tu et segueixes pensant això. Totalment, però quantes vegades ens han colat en això? Però de fet, l'error és aquest, no cerques què va passar ahir, sinó va morir en Clark Kent, i te surt la primera notícia, va morir en Clark Kent, veus, jo tenia raó. Clar. És a dir, ja no cerques què va passar, sinó si tu ja tens raó. No, clar. No? Però hi ha inferència. Test. Sí. Un prodigi de la bolsa, aquestes són notícies reals, Sí. I no us diré quina és real i quina és la fake news. Un prodigi de la bolsa que en 17 anys ha guanyat més de 72 milions a la bolsa, perdó. I te trobes això i que és vera o no és vera. I surt a 17 diaris i surt aquesta notícia, en foto, en tot. Bé, mos dius les altres o hem de dir cadascuna aquí? No, que trobau, aquesta és bona o dolenta? Falsa. Després vols dir el resultat. Pot ser real. Falsa, jo dic Perquè falsa. Real. Bien. Guanyar molt de dos veces a borsa, perdona. Bueno, no ho sabem. Com se diu aquest home? No l'he apuntat. Va, d'acord. Sé que va sortir en New York Magazine i se va exponenciar a tots els diaris. D'acord. Març de 2016 se filtra una notícia que deia que a una pizzeria dels Estats Units que se deia Comet Ping Pong de Washington hi havia una trama de pederàstia infantil allà on estaven Hillary Clinton i els seus allegats en aquell moment. Bé, aquesta te diria que la votessis perquè als Estats Units mos la bufa com no pot ser una altra... Però és grossera. Aquesta notícia va suposar que un tio que va agafar un fusell, va anar a investigar què passava i va començar a pegar tiros a la pizzeria aquesta. És que estic xerrant dels Estats Units, per això no hem de mirar tant als Estats Units. Febrer... Si locos no tenim. Però és que no podem posar-nos d'aquí perquè després mos denuncien. Febrer del 2024, científics de tot el món estan expressant... Això és la notícia, estan expressant la seva preocupació pel comportament recent del Sol. Creuen que una tempesta solar intensa pot passar entre el febrer i el març del 2024. Poden desencadenar el que la comunitat científica anomena l'apocalipsi d'internet. D'acord amb experts de la NASA i altres instituts astronòmics, aquest fenomen tindrà el potencial d'interrompre el senyal d'internet a la Terra i resultant en una àmplia apagada que perjudicarà els sistemes de comunicació de tot el planeta. Vos què deis? Falsa. Ja dic que ets certa. Però aquesta és fàcil, perquè tu cerques la font, en aquest cas la NASA, i clar, però la confirmes clar, però o la refutes. El problema de tot això és que
La NASA no va escriure res i ho va haver de desmentiscar un dia. Bàsicament perquè se'm va tornar botxeta i no només als Estats Units, sinó a Europa també, que s'acaba el món. Que n'hi va haver un, per exemple, que va anar a comprar, genial, va anar a comprar bombilles, perquè va dir, a mi l'apagón no me deixonarà, i va comprar 10 caixes de bombetes. Un beset i de punyar. I de, digues. Totes eren falses. Ah, veus. Era una trampa todo, una trampa todo. Ai, ai, ai. Escoltes Ona Mediterrani, des de la 88.8 de la freqüència modulada. Aigua dolça per a gent salada, a la vostra oficina o a casa. Tres Globs és un projecte d'emprenedoria social de Tres Salut Mental, aigua de qualitat, local i que afavoreix la inserció laboral de persones amb malaltia mental. Trobareu més informació a www.aiguatresglobs.org. També podeu telefonar al 971 0901 94. Els espais esportius comporten. Per què crides, insultes o critiques? Canvia'ls, anima i dona suport. Respecta els jugadors i àrbitres. No a la violència a l'esport. Esport amb valors. Esport com a exemple. Consell de Mallorca. Amb l'Esportnet, guanyant sempre. Si algú vol participar al 971 100 222 en el gol d'en Sergi Darder, mentre el celebraven tots junts, ja directament el vaig comprar. Per jugar aquesta final anirà administrant els jugadors o no? A mesura que ens atraquem, alerta. Bayern PSG, qui seria favorit? Per guanyar la Champions has d'eliminar el Madrid. Jo ara te demano qui seràs campió de Lliga i encertaràs. Però qui seràs campió de la Premier League? Està igualadíssim. Futbol xat m'estira. Els dimecres a les 7, amb Joan Fortesa i Tolo Ramon, a Ona Mediterrània. Per entendre el crepuscle en 100 estels, heu de pensar en un magazín de 5 hores, un temps durant el qual tindrem notícies de ciència, d'educació, de filosofia, entrevistes. També parlarem de cinema, de música, tot això i més. 5 hores de ràdio, ara bé, amb píndoles d'1 hora cada una, de dilluns a divendres, aquí, a Ona Mediterrània, al crepuscle en 100 estels, a les 9 del vespre. Escoltes Ona Mediterrània gràcies al suport de les persones associades. Ajuda'ns tu també. Associa't. Fes créixer Ona Mediterrània. Segueix-nos a moixamental.cat. Envia-nos missatges d'odi i amor a moixamental@gmail.com.
I see sinners in a church, I see sinners in a church. Sometimes I might be introvert, there's a war inside. I hear battle cries, mothers burying sons, young boys playing with guns. The devil's a liar, fulfill your wildest desires. Now I don't wanna be the one to doctor this, but if you can't feel pain, then you can't feel the opposite. The fight between the yin and yang's a fight you'll never win. I study humans, that makes me an anthropologist. I'm not into politics, but I know it's dark times. Parts of the world still living in apartheid. But if I don't take this winner's flight, that's career suicide. Though I should have been a friend when your grandma died. I see the illness, see my aunt laying in her bed. I see her soul rising as her body gets closer to death. And I'm not trying to be healed. I sabotage what you're trying to build, cause the feelings I keep aside, but it's time to reveal. I hate the thought of just being a burden. I hate that these conversations are surfaced. Sim's an artist or Sim be the person. To you I'm smiling but really I'm hurting. I dedicate my life and gave my heart over 20-something years. Left wondering how I even feel, but was it even worth it? I bottle up and let's spill it in verses. One day I'm wordless, next day I'm a wordsmith. Close to success, but to happiness I'm the furthest. At night I wonder if my tears will dry on their own. Hoping I will fulfill Amy's purpose. Angel said don't let ego be a disturbance. In the demon said motherfucker you earn this. Like they strip you of everything you're deserving. Realize there is a prison and ask me a condition as fuck. Man, it's like they can't sleep till our spirit is crushed. How much fighting must we do? We've been fearless enough. Always seen as broken homes here in poverty. Corrupt government officials, lies and atrocities. How they talking almost threatening the economy. Knocking down communities to re-up on properties. I'm directly affected, it does more than just bother me. Look beyond the surface, don't just see what you wanna see. My speech ain't involuntary, projecting attention straight from my lungs. I'm a black woman and I'm a proud one. We walking blind, faith not knowing the outcome. But as long as we're unified, then we've already won. is an amalgamation of everything. Rules are not to be played by rebels. The story of never ending. Your introversion led you here. Intuition protected you along the way. Feelings allowed you to be well balanced, and perspective gave you foresight. The top of the mountain is nothing without the climb. Only the strong will survive. Only the strong will survive. Your truth unveiled through time. As you embark on a journey which it takes to be a woman. Meravellosidad. Què ha passat aquí? Perquè mos hem perdut el nom. Ja t'ho dic ara. Hem perdut, com se diu? El xux. Seremus. Ai, Jesús Maria. Hem escoltat
Little Sims. Okay. El tema és introvert. Aquesta dona ja l'havien escoltat. Sí. Sí. És una artista anglesa d'origen nigerià, cantant i actriu, que m'encanta aquest tema per la mescla improbable. No? Aquesta base hip-hop, trip-hopera, Com? Perdoni? trip-hopera, amb aquestes parts d'orquestra que li donen aquest aire marcial, no? Com a èpic. Ella xerra de l'apartheid, dels pecadors a les iglesis, inclou versos com «Soc una dona negra i estic orgullosa de ser-ho», un himnos ja han guanyat, no? I és una resposta a sonada de brutalitat policial que hi va haver als Estats Units, no? Que ha passat, no? Bé, que hi ha, contínuament als Estats Units. Sí. El videoclip és molt, molt guai, intercala plànols de barriades degradades de Londres, amb càrregues policials en els Estats Units, i després té quadres clàssics. No? Un d'ells és, per exemple, és d'en Josep i els seus germans, quan el venen com a esclau. Sí. Que se considera la primera obra que representa o que fa al·lusió als comerç d'esclaus. Qui és en Josep? José, Qui és en José? Un beset? hijo de Abraham. Qui és en Abraham? Però me perdeu. Ara és família meva. És molt xulo el vídeo, mira'l. D'acord, gràcies. I mos du secció que poden gritar? Sí, senyora. Per exemple? Moixes de vió. Moixes de miel! No. Ui, ai, m'he marejat. Siago. I avui és Janet Sobel, Janet Sobel! nom real Jenny Olechonsky, Això que és no pot una dir. pintora ucraïnesa. M'agrada més el seu nom real que l'altre. Sí. El va estatunitzar. Perquè és que, clar, és que... I don't know how to say it. No, va néixer a Ucraïna, però en el 1893, però a l'adolescència se'n van anar als Estats Units fugint de l'antisemitisme, no? Ja. Son pare ja l'havien matat a un pogrom. Ja. Un què? Perdona? Pogrom. És difícil de dir aquesta paraula. Què és un pogrom? Aquestes matances massives que fan els russos, sobretot contra jueus. Pillaje i assassinato. Que bien. En el de 7, la casa, i és quan passa No, 117. Sobel. En el de 7 anys, perdona. En el de 7 anys, la casa. I en el 37, que ja era mare de 5 fills, és quan comença a pintar. 1937 o quan ella tenia 37? 1937. Veus? Mos embues, jo no sé d'on que m'estàs explicant. Qui és Abraham i quina edat tenia? Comença a pintar assiduament. Què passa? Que ella autodidacta. Molt bé. Les seves primeres obres són figuratives. Una carita sonriente con dos palitos. Són pintures d'estil naïf, sí. Inspirades en el folklore ucraïnès. Aquí mi carita sonriente, aquí mi coño. Però ben aviat comença un estil totalment diferent, se passa a l'abstracció. Amb una tècnica desenvolupada per ella que consistia en deixar caure pintura a damunt una tela estesa en terra. Ja sé qui és. Sí. Saps? I ella controlava la caiguda de la pintura en pipetes. Mos hem posat cachondo. Clar, pintura automàtica, no? Amb la qual omplia totalment la tela, no? Com presa d'un horror vacui, no? Tota la tela plena. Això vos sona, no? Sí. En el Lebowski li fan un guinyo en la protagonista. Què és en Lebowski? El Gran Lebowski és la pel·lícula dels germans aquells. No me'n recordo quins són. Germán Cohen, i li fan un guinyo en aquesta pintora perquè una de les protagonistes pinta fermada amb un arnès i se tira contra un quadre, saps? Perdona, una Maria Forcefield només sona pels cascos o també sona de l'exterior? Jo pensava que era... Si només te sentim nosaltres com una veu divina, m'ho has de sortir a l'exterior. Jo pensava que era una veu dins el meu cap. Jo també estic a punt de fer... Però la veus que els oients i les oientes diran, fan pauses, riuen. Oyen voces. Què passa? Se sent fluixet pels oients.
Soc una veu. Jo ara seré també Maria Forcefield interpretada per Joan Sivership. Perdona, no deixis que t'interrompi. Aquesta senyora està pintant, no? I les seves obres comencen a rolar per les galeries de Nova York. Un dels seus fills, que creia en l'obra de sa mare, no? Comença a moure pel món intel·lectual de Nova York. Estem en els anys 40, estan tots els surrealistes allà, no? En Matzers, en Breton, que sempre ho xec d'ells. Vale. Sí, què passa? Que comença a tenir un cert nom. Ve un senyor que és en Clement Greenberg, que és una autoritat de l'època, era un crític, visita el seu taller amb un senyor que s'anomia Pollock. I se flipen. Sí. Claro, se flipen. Pollock és una casta de Rohat, no? Això és meravellós, això és molt guai. Què passa? Que en aquest moment era un moment polític convulsa, no? Sortint de la Segona Guerra Mundial, els Estats Units estan entrant a la Guerra Freda, i en aquell moment els interessava molt institucionalitzar un art nord-americà, no? Nostre, per diferenciar-se de l'Europa decadent i de russos, no? Que tenien els seus propis moviments. No? I nosaltres encara els hi fem ser d'això. És que ja estem... Per què no? I això va ser l'expressionisme abstracte. I en Pollock considerat el principal emblema, no? És que arrojava. Què passa? Que era un senyor, un home blanc. Sí, hetero. Calp. Ell contava que quan feia la seva pintura entrava com una espècie de trànsit, no? I començava a ballar com els nadius nord-americans i al voltant de Satal, i això formava part dels seus procés creatiu. Això després de les dues botelles de whisky, però no, era alcohòlic. Que això formava part del seu procés creatiu. Què passa? Que en Clement aquest deia, el que fan a Janet no és creatiu, perquè ella és una mestressa de casa, saps? I això ha arribat per intuïció i per la seva pròpia el que sigui femení, saps? No era procés creatiu, però el que feien Pollock sí. Quina hòstia. I aquesta és història de com amb una excusa política arraconem una altra dona del món de l'art. Pues, torna'ns a dir com se diu, perquè així que el nom d'ella, no, del rojador oficial... Janet Sobel. Com se diu? Janet Sobel. I el seu nom real, per favor. De goteig. Tècnica des de goteig. Nadjeni Olechowski. Moltes gràcies. Paraula de la setmana. Moltes gràcies per que gravada, perquè mos has recordat que avui farem també la paraula de la setmana. Per què? Perquè ha passat una setmana, bé, han passat dues, però una estem de festa encara que som Mateus, i farem una paraula com el nom... Heu duit paraula o no heu duit paraula? Sí. Clar que sí. És que de les festes no som Mateus. Nosaltres som Mateus d'una altra cosa. De fer festa, no. De fer feina som Mateus. Receta. Perdoni? Receta. Aquesta no era la paraula que mos havies dit. Receta. Raça de vinya. Solc per fer escórrer l'aigua dels camps de conreu. Com s'escriu? Receta. R-A-S-E-T-A. Gràcies. La segona accepció no ho és com a tal, perquè simplement diu a la receta. A la receta, a Mallorca. I no explica el què. Però tots sabem el que vol dir a la receta. No, explica-ho, per favor, perquè jo som empaltat. Vaig ser empaltat, ja no ho som. És omplir un recipient fins a dalt de tot, fins que gairebé cau. Un beset, Joan, que m'he fet un vermut a la receta. Exacte. Que no a roset. Un vermut a la receta, per Joan. Roc Negre, heu duit paraula. Sí, jo avui he duit la paraula robot. Què vol dir? Vol dir màquina que pot realitzar automàticament una sèrie de moviments i tasques que normalment fan les persones. O un gim programable de control no estrictament seqüencial que pot variar en gran flexibilitat els moviments i les tasques que realitza. I la darrera, persona que actua d'una manera automàtica. Són jo. Però a mi el que m'interessava d'aquesta paraula era l'etimologia, perquè ve del txec robota, que significa treball forçat. I és una paraula que la va acunyar en Karel Čapek a l'obra de teatre de ciència-ficció RUR, Rossum Universal Robot, estrenada el 1921.
que s'obre en si i el text en si és una puta merda, però ha quedat per la història que aquest tio va posar la paraula robot bé d'aquesta obra i la va inventar aquest senyor. I és molt guai que les persones inventin paraules que ja siguin universals per tothom, perquè tothom emplea la paraula robot. Jo he duit masclisme en el diccionari. No la paraula, sinó... m'ho van dir, una paraula, veure, que no he trobat en el diccionari perquè la paraula és veure, en femení, dona estúpida, a Mallorca, exemple. I vos, per què vos casareu, diu una blaia, que t'he de donar la patent, veure, diu Madó Xandoc. Etimologia, metatèsia de vèlua. Què és vèlua? Bèstia. Què és bèstia? Persona estúpida o ignorant que obra irracionalment. Del llatí, vellua, del mateix significat. Que, perdoni, és com Pizpireta. No sabíeu que Pizpireta no existeix? Perquè no apareix Pizpireta, perquè... Però això és una altra cosa, perquè no és el nostre idioma, i ells ja s'ho veuran. Què vol dir Pizpireta? Pizpireta, És com alegre. És un... Happy, chispix. Bé, això m'ha agradat metatàcia. Sí. Aquesta paraula és meravellosa. Metàtesi. Metàtesi? Metàtesi. Però pot ser dit una altra cosa. Però metàtesi... Tu has dit metatàsia. Metàtesi no és d'allò que se mos penya que xungo. És una metatàsia, allà pega una metatàsia, no? Una metatàsia i no va quedar, ni va tornar, ni el va... Fulminat. Ahir està en el passeig, que corria i s'ha metatasiat i ja està. Va haver d'aixecar amb una rasqueta. Sí. Més taciat. A la receta va quedar la receta. Votacions, per favor, aquí un orden. Robot. Receta. Metatàsia. És que ja m'agrada molt aquesta. Receta. Sí. 1, 2 i 3. Receta. Joder. Les 3 paraules d'avui, perquè hi ha gent que no recordava, són... Receta. Robot. I baula. I tenim extra avui. Metàsia. Exacte. Metàtesi. No sé què és. Abans de partir i dir lo de mo mare, presentarem la cançó de Delilah Bond, que es diu Dead Men Don't Rape, que és una cançó d'una cantant britànica, lletrista, rapera i productora, coneguda també per ser la cantant de la banda grunge Hands Off Gretel. Però per què ho diem això? Perquè mos anirem, perquè diu mo mare que no mos despedim, perquè nosaltres som moixes mentals, que fem les indòmites, que som part de Gata Moixa i no sé quantes mierdes més, que mos deim... Rock negre. Mos deim... Mistres Perenque. Ai, no, aquella dona no posa el micro pel públic i no se la senta. Maria Forcefield Oliver, i jo he estat amant-nolem. Adéu. Dead men don't rape. Dead men don't rape. Dead men don't rape. They get so offended when I say dead men don't rape. But where is the anger when I say women are dying? This is my body is mine, don't belong to the government. This is my body, it's mine to decide what the fuck I can do with it. This is my body, my right to decide is my right to my freedom. This is my body, yeah, not just a body, yeah. They're starting a war, creating a scene. My body is not just a playground. From them with the guns, religion and greed, they're taking our freedom to breathe now. And freedom to choose is taken away. How many more babies will die now? How many women will die now? Tell me how many more people will die now? It's never been pro-life, only been pro-white. Black mothers fighting for justice. And what about babies? You wanna save them? You only care when they're unborn. But you're from the UK, it doesn't affect you. Put in the century, we're sinking. I'm tapped with the anger, feminist power. New generation is screaming now. Dead men don't rape. Dead men don't rape. You get so offended when I say dead men don't rape. But where is your anger when I say women are dying? This is my body is mine, don't belong to the government. This is my body, it's mine to decide what the fuck I can do with it. This is my body, my right to decide is my right to my freedom. This is my body, yeah, I am somebody, yeah. All of these men do it in secret, not ready to be a father. So where are their voices, where's the anger, acting like it doesn't matter. Punish the victim, making her suffer, nobody even believed her. Now she's pregnant, having his baby, raped by her very own father.
to the system. No more abortions and fuck all the children that need them. Dead men don't rape. Dead men don't rape. You're so offended when I say dead men don't rape. But where is your anger when I say women are women are women are dying? Women are dying. It's every day my thoughts have been spiraling. How many rights will they take from the women, non-binary, trans people? Violence is it the answer? Maybe it isn't this yet. We'll discover the strength of our feminine power, the strength of our anger in numbers. We are the witches, they burn at the stake. Black, brown, indigenous women replaced with voices of only white women today, who don't know the struggles that these women face. But this generation is ready to change. We stand with our sisters of that very race. We understand racism still has its place in oppressing so many young women today. So keep your politics out of my